El meu pare és aquest senyor que es viu aquí. Nascut a París a l'any 1901 i ha mort a l'any 1976. I tenia una passió, que era l'art popular. La particularitat d'aquesta col·lecció és la seva diversitat. Això és ex-vot de Brasil, això és d'Àsia, de Xina, això aquí és d'Índia. Això ha sigut fet també per un home una mica boig, com aquesta dona, que era campaner, feia sonar la campaner d'una església al sud de França i tenia una afició molt gran per la música. I llavors, com no tenia calés, era pobre, diguem, feia instruments de músics, de música, amb... Oui, amb art pobres, exactament, i amb llaunes de boîte de concert. I en realitat, ell havia acumulat en una granja tota una sèrie d'aquests objectes i es posia al mig de la granja, tenia en la mà una sèrie de fils, de fil, i quan es movia, feia, improvisava un concert increïble. Aquest personatge sonor està fet per el mateix Auguste Bonnefoy. I aquest personatge també aquí a la mà té peces de llaunes de conserva. I si es mou davant, si es mou això, fa soroll. Això és molt poètic i emocionant. Quin serà el darrer objecte que portarà música a la nostra col·lecció? Quin serà el darrer objecte que ens vindrà a la ment abans de morir? Hi ha el col·leccionista magnètic que només veu el que busca. Això és important perquè justament em sembla que Guy no era un magnètic. Es deixava portar per el descobriment i per la sorpresa, per el fet de que a vegades jo estava amb ell quan estaven en qualsevol lloc i entraven en una tenda o estaven en un mercat i ell deia aquesta cosa curiosa, deia: sento que aquí algo passa, sento que aquí hi ha algun objecte. Per ell l'objecte tenia un alma, per dir-ho d'una manera, tenia un sentit en tot cas. I ell mateix em sembla que deia que en les seves col·leccions, perquè ara no es tracta d'una col·lecció, sinó de col·leccions de natures diverses, ell deia que s'havia de trobar el bon agrupament, el bon, que els objectes entre ells tenien que entendre-se bé i que sentir-se bé, perquè si no, és una cosa que ell em semblava dir, podien estar malament, podien estar malalt fins a suïcidar-se. El dia 14 d'agost de 1957, Diario d'Ibiza publicava el següent avís. El senyor Guisert, de París, agradecería conocer la dirección en esta isla de un familiar del pintor Paul Gauguin. Això són fotos del meu pare al moment que va viure a Ibiza. Va arribar a Ibiza a l'any 1933 i aquí és una foto de Guisels. Es veu aquí al fons del port i amb un barco molt maco. I ell va obrir un bar que es deia el Migjorn al port d'Ibiza. Aquí hi ha una agenda de l'any 1936 del meu pare i és curiós perquè en el memoràndum personal en la professió posa col·leccioneur, col·leccionista. A l'any 36, exactament el 22 d'agost 36, el Guy va anar-se d'Ibiza a causa de les circumstàncies que sabeu, de la guerra civil i de la complicació que era d'estar allà en aquest moment. Guisels, a partir de l'any 1945, va ser en l'equip, el primer equip, de la revista Elle.
i ell formava part de la redacció i era el secretari general d'ell. I també tenia a càrrec com a crític d'art i crític de teatre de totes les cròniques culturals d'aquest moment. Relativament jove va tenir una sensibilitat especial per l'art dels anònims, l'art fet per gent desconeguda i la creativitat popular més aviat, i va començar a voler col·leccionar, tindre creacions fetes per aquestes persones. M'agradaria parlar, doncs, de l'experiència de la casa dels pares. Diguem-hi, seria més aviat la col·lecció com a habitacle, no? Són temes que segurament poden arribar a marcar algú i que en aquest cas era tan diguem-li intens, perquè està clar, era una casa en un barri més aviat xic, però sense res més. Aleshores entraves i des de la porta hi havia aquesta presència fortíssima d'aquesta col·lecció. Jo la cosa que me recordo que em va diguem, impressionar més és que la quantitat d'objectes màgics que hi havia en la casa d'ell, casa vostra. Un jour, dans les années 60, notre mère a passé 3 jours dans une clinique pour une question médicale, je ne sais pas laquelle, et notre mère a respiré, si je puis dire, en arrivant, parce que elle a tout à coup été entourée de 4 murs blancs. Després, l'altra cosa és al costat la generositat del Guicels i l'interès que portava en el que nosaltres miràvem de fer. Ara, fent memòria aquests dies que sabia que havia de venir aquí, he pensat de que aquest ambient que hi havia al voltant de la família Cels i de casa seva i dels sopars i d'això, no ens en donàvem compte, però hi havia moltes connexions que ara recordo que es van produir allí. També anava a sopar i recordo que sopava bé. Hem viscut i hem crescut en aquesta casa d'una manera molt natural i molt normal. Evidentment hi havia moltes coses, evidentment hi havia moltes sorpreses cada vegada que podíem veure l'arribada d'una sèrie de peces de Sud-amèrica o de Brasil o de tot arreu del món, però vivíem al mig d'un sort de caleidoscopi, es diu, i ens semblava com normal, és difícil dir-ho, però es veia d'una manera molt natural. Un dia estava a la revista El amb Jacques Prévert. La revista El, si no m'equivoco, és Rue Romure. I una mica, la redacció està, no sé, potser quart pis, no? O cinquè pis. El Jacques Prévert li deia a Guicels, li deia, escolta, diu, hi ha tants cotxes que pugen i tants cotxes que baixen, diu, i no n'hi ha cap que sigui meu.